La sisena edició del Febrer Negre a l'Ateneu Candela s'ha tancat aquest cap de setmana amb la celebració del Sinúsia de Noir. La segona edició de l'aportació de la llibreria Sinúsia a aquest festival terrassenc de literatura i cinema policíacs va arrencar divendres amb la presentació de la cooperativa En Veu Alta. L'escriptora Anna Maria Villalonga està l'encarregada d'explicar una iniciativa que té com a objectiu produir i impulsar un producte cultural que a casa nostra té menys tirada que d'altres bandes del món, els audiollibres. Creiem que és una manera de fer arribar la literatura a gent que sovint no té l'oportunitat. Hi ha tota una sèrie de col·lectius que no poden llegir, gent gran, gent invident, gent que està malalta o gent que està a l'hospital i no pot llegir. Vull dir, que hi ha moltes persones i circumstàncies de la vida de tots nosaltres on poder sentir la literatura amb àudio és una gran cosa, no? Durant tot el dia de dissabte, el Sinúsia de Noir va portar a l'Ateneu Candela diverses presentacions de novel·la negra i trobades amb personalitats com l'escriptor Carlos Bassas i el traductor Pau Vidal, responsable de les adaptacions catalanes d'Andrea Camilleri.